Hola, ara veurem 7 bons arguments per incloure l'eina de qüestionaris dins d'un curs d'idiomes a la plataforma Moodle. La inclusió de qüestionaris a cada mòdul d'un curs d'idiomes és una estratègia pedagògica que ofereix nombrosos beneficis. En aquest context explorarem 7 arguments fonamentals per aprofitar al màxim l'eina de qüestionaris que ens ofereix aquesta plataforma per al disseny de cursos d'idiomes en línia. El primer argument és l'argument de l'avaluació formativa. Els qüestionaris de Moodle permeten als professors fer un seguiment de l'avaluació contínua i formativa dels alumnes. Es poden crear preguntes que abasten diferents aspectes de l'idioma, ajudant els estudiants a identificar els seus punts forts i febles. El segon bon argument és el tema de la pràctica diversificada. Amb qüestionaris de diferents tipus, com opcions múltiples, emparellament i respostes curtes, els estudiants poden practicar la seva comprensió i producció lingüística de diverses maneres. El següent bon argument és el tema de la retroalimentació immediata. Moodle, els qüestionaris Moodle, poden proporcionar retroalimentació automàtica als estudiants després de completar els qüestionaris. Aquesta retroalimentació immediata ajuda als estudiants a comprendre els errors i millorar. El quart argument és el que té a veure amb l'autoaprenentatge. Els estudiants poden accedir als qüestionaris de Moodle en qualsevol moment per a la pràctica d'autoaprenentatge. Això els permet avançar al seu propi ritme i treballar en les seves habilitats lingüístiques de manera independent. El cinquè argument seria el tema de la repetició i consolidació. La possibilitat de repetir els qüestionaris ajuda a consolidar el coneixement. Els estudiants poden revisar i practicar les mateixes preguntes per millorar la seva retenció lingüística. El sisè argument seria el tema de la preparació per a exàmens. Els qüestionaris de Moodle poden ser configurats per reflectir la tipologia d'exàmens de llengua. Això permet als estudiants preparar-se adequadament per a avaluacions oficials o d'exàmens d'idiomes. I el darrer argument seria el tema del monitoratge de progrés. Els professors poden utilitzar les dades dels qüestionaris per seguir els progrés dels estudiants. Aquest seguiment permet ajustar la instrucció segons les necessitats individuals i el rendiment de l'aula. En resum, els qüestionaris de Moodle són una eina versàtil i molt útil per a l'aprenentatge d'idiomes, ja que ofereixen una pràctica adaptada, un sistema d'avaluació formativa i sumativa i la retroalimentació immediata que és de molta utilitat per als estudiants i professors. Bé, aquests serien 7 bons arguments per utilitzar aquesta meravellosa eina dels qüestionaris dins de la plataforma Moodle. Adeu.